L'Escola de Música de Valldoreix s'uneix al Dia Internacional de la Música i ho fa celebrant el seu fi de curs. Un curs en el que l'escola ha inaugurat el seu cicle de concerts. L'acte ha començat la tarda d'aquest divendres amb diverses activitats com sound painting, atrapassons o bombolles gegants, seguit dels concerts dels alumnes de l'escola, el conjunt coral i els grups instrumentals. Un curs que es tanca amb els objectius de creixement assolits i plantejant nous reptes pel proper any, com el curs per nens i nenes de 0 a 3 anys. Per primera vegada farem música de 0 a 3 anys. Una part de l'ensenyament musical que a l'escola no fèiem i que el curs vinent ho farem a l'escola Bressol. A partir d'un conveni que hem signat amb la MD i amb l'AMPA de l'escola Bressol, tots aquells alumnes de l'escola Bressol, socis de l'AMPA, podran realitzar aquest curs de música de 0 a 3 anys. El punt i final l'han posat els punxadiscos de Rigodonians, que han fet ballar a tot el públic el son del seu espectacle La Volta al Món amb 80 discos.